A qui no els preocupa gaire el preu dels bitllets d'avió són els eurodiputats. Ahir la gran majoria va oposar-se a l'esmena que, entre d'altres coses, els havia de fer viatjar en classe turista i no en primera, com fan ara. La seva decisió ha encès les xarxes socials, sobretot Twitter, on la frase eurodiputados caraduras s'ha convertit en trending topic. És a dir, en una de les més comentades del dia. Dels 50 eurodiputats espanyols, tan sols els catalans Raúl Romeva, Ramon Tremosa i Oriol Junqueras i la mallorquina Rosa Estaràs van votar a favor de l'esmena que reclamava contenció en el pressupost del Parlament Europeu. La resta, entre ells tot el grup socialista del qual forma part la balear Teresa Riera, van votar-hi en contra. El president del govern, Francesc Antich, no comparteix els desitjos dels seus companys de viatjar en primera. Jo només puc dir una cosa, que jo crec que ni 3, ni 4 hores, ni 5. Jo me'n vaig anar a Panamà com a president d'aquesta comunitat autònoma, me'n vaig anar en classe turista i no me va passar res absolutament. Crec que en moments en què les institucions han d'aplicar austeritat, aquest tipus d'iniciatives se les hauria de donar suport.